El Molins de Rei Club de Futbol va demostrar el seu ofici en la victòria per 2-1 contra l'Atlètic Prat. Els entrenats per Santi Fernández van aprofitar les seves oportunitats i quan va tocar patir ho van fer amb solvència. L'equip suma 6 punts de 9 possibles en el seu retorn a segona català. Doncs la clau del partit i la clau de l'equip és que som tenim 23 fitxes, un equip molt complet, surti qui surti s'està veient que surti, ho dona tot i compleix. Hi ha hagut molts calmis respecte a la alineació de la setmana passada i l'equip no ho ha notat, en canvi encara hem estat millor que l'altre dia i es veu que som un equip, estem units i anem tirant els partits endavant. La primera part va ser de domini molinenc. L'equip portava el ritme del partit i va generar ocasions de gol. A més, va ser eficaç. Rubén Sánchez començava la seva brillant actuació marcant el primer gol en el minut 6. Els molinencs no van conformar-se amb aquest avantatge i van continuar agressius. El seu domini va tenir recompensa. En el minut 38, tornava a marcar Rubén Sánchez. Amb aquest marcador es va arribar a la mitja part. Sí, és el que dius, hem sabut patir i és una de les millores que està fent aquest equip any rere any. Som un equip molt més sòlid, encaixem molt menys gols, sabem que tenim molt potencial i jugadors que ens marquen molts gols durant l'any i bé, que ens estem adaptant molt bé a la categoria, som ambiciosos i ho podem fer molt bé aquest any. Després del descans el partit va canviar. Va ser l'Atlètic Prat qui va fer-se amb la possessió de la pilota. Els Potablava van passar a tenir la iniciativa i a crear ocasions de gol. El Molins patia. L'única errada de la defensa del Molins en tot el partit va sorgir el 2-1. Oleguer no encerta en el rebuig i els pretencs aprofiten l'ocasió gràcies a un gol de Sergio Vacas. La reacció del Molins va ser bona. L'equip va saber controlar els nervis i defensar-se amb ofici fins a sumar els 3 punts. Doncs sí, és un fortí i estem molt agraïts al públic. Jo porto molts anys aquí al primer equip i mai havia vist la grada tan a tope. També fa el grup d'animació que tenim animant-nos jornada rere jornada, no parant de cantar els 90 minuts del partit i això ens ajuda moltíssim, moltíssim. El Molins, que sembla que com a mínim a casa li ha agafat el pols a la nova categoria, visitarà el camp del Vegas la pròxima jornada.